En capítols anteriors... Ja n'estic ben tip dels sarraïns que volten pel Mediterrani i tenen com a refugi Mallorca. És veritat, els vaixells dels nostres mercaders sempre són atacats per aquells pirates. Si continuem així no podrem comerciar i el nostre vell se n'anirà a Norris. Senyor, crec que hauríem de conquerir les terres. Apa, doncs, anem per feina. Hem guanyat! Hem guanyat! Sí, les illes ja són nostres! Visca el nostre rei Jaume I! Visca! Gràcies. Tu, cronista, apunta. Jo, Jaume I, mano i ordeno que aquestes illes siguin repoblades per gent de Rosselló i de l'Empordà, que m'han ajudat a guanyar. Així es formen els Països Catalans i va començar la plenitud econòmica, política i literària de Catalunya, la qual arriba a dominar el comerç del Mediterrani. És el temps en el que neixen les institucions catalanes, la Generalitat, les Corts, etc. Però sabeu com va començar la decadència? Doncs així no podeu marxar encara. És una època trista, com trist va quedar el rei Martí l'Humà quan va saber de la mort de Sicília, el seu únic hereu. Marxo, que escolto veus. Carai, que en són d'importants els catalans a l'edat mitjana. Sí, ara els catalans som els amos del Mediterrani. Efectivament, és l'època més gloriosa per la història de Catalunya. Tenim unes lleis, unes institucions i una llengua pròpia. Catalunya és una nació rica, poderosa i culta. Nois, no sentiu campanes tocant a mort? Sí que se senten. En quin any ens hem parat? Estem a l'any 1410. Sí, què va passar d'important en aquest any? A veure... Sí, tot lliga. Què lliga? Recordeu aquella cançó de Plora les campanes? Sí, és la que ens explica la mort del rei Martí l'Humà. Em sembla que sí. I què té a veure una cosa amb l'altra? Mira que ets burro. Si estem a l'any 1410 i les campanes toquen a morts, quina conclusió se'n pot treure? Alerta, crec que ve gent. Ai, marxem del mig del camí. No cal, ens tornarem invisibles. Ploren les campanes per serres i planes que el bon rei Martí al palau s'acaba de morir. Qui ens farà de pare? Qui regnarà ara? Que el bon rei Martí al palau s'acaba de morir.
Valga'm Déu, quina desgràcia! I tant, només ens faltava això. Sí, Arri Martí a Palau acaba de morir. Però el pitjor de tot és que mor sense anomenar successor. Realment la situació és greu. Ja ho crec, la gent està dividida entre els possibles successors. Així serà difícil arribar a un acord, tot arreu hi ha baralles. I tot per interessos econòmics. Els menestrals i petits comerciants són partidaris de Jaume d'Urgell i els altres de Ferran d'Antequera perquè es facilitarà el comerç de la llana. No tenim altre remei que esperar el que s'acordi en el compromís de Cas. Jo penso votar a favor de Jaume d'Urgell, que per alguna cosa és català. Jo també, perquè dubto que Ferran d'Antequera respecti les institucions catalanes i la nostra manera de ser. Però Ferran, com a rei de Castella, ens va fer guanyar molts diners. Només ens faltava això i els mateixos compromissaris catalans ens posem d'acord. Au, va, no discutim i anem cap a Casp. Allà es decidirà qui haurà de ser el nou rei d'Aragó i de Catalunya. A Casp es reunia l'assemblea un dia dels 9 delegats per triar-ne un rei pels 3 estats. Els aragonesos ja arriben entesos, ai no els catalans, també dubten els valencians. Trien don Fernando i a don Jaume fan dur les noves cruels que els seus pobles no li són fidels. Toquen les campanes per serres i planes, qui no les sentís, a Casp és firmat el compromís. No n'hi ha dret. Això no és democràtic. I tant, mira que escollir Ferran d'Antequera És una vergonya, ni els mateixos compromissaris catalans ens hem posat d'acord. Maleïts diners. és veritat, només nosaltres dos i un valencià li hem donat el vot. No penso quedar-me quiet. Això és la guerra contra Ferran. Compte amb la meva ajuda. Naturalment, i amb la meva també. Senyor, tenim l'exèrcit del rei Ferran a les portes de Balaguer. Això vol dir que és l'hora de ser rei o res. Prepareu-vos per la lluita. Os perdona la vida, pero seguís encarcelados en el castillo de Játiva para siempre. Jaume d'Urgell jeu a dins d'un castell, li ha tancat don Fernando, ningú no parla d'ell. Planyeu el comte d'Urgell, que n'és pres i es fa vell, li han negat la corona, el sceptre i el mantell. Que ha fet el temps i la gent.